Este acte va començar amb música. És una de les constants del Premi Bernat Capó. Per a cada edició de la Mancomunitat Cultural de la Marina Alta, elegís músics de la comarca. Cada any, un estil diferent. I enguany es presenta als germans Pineda Poquet d'Ondara, que aniran a poc apareixent d'ací a l'escenari. Paco, francès, va estudiar al Conservatori de Dénia, metge també. Ell, piano, violí, violoncel, ha estat a la Jove Orquestra de la Marina Alta, a Orquestres d'Alacant, ha actuat en formacions de cambra, és professora a Xàbia, on ara Dénia, Gata de Gorgos. Ell tocava el violí, perquè son pare li agradava el violí. Però tenia ganes de desfer-se d'ell, va aprofitar que metge va plegar ja una edat. I li va dir, tu, i ella, que també va estudiar al Conservatori de Dénia, després va fer violí al Conservatori Superior de València. 12 anys ha estat a l'Orquestra de la Marina Alta i és professora Pedreguer, Orba, Gata de Gorgos, Cal, però sobretot són les persones estupendes que han triat un repertori variat i deliciós que anem disfrutant a poc i que tenen com a objectiu en la vida continuar amb les seues classes compartint la música i en les actuacions. Anem a començar amb ells. La millor forma que tenen per expressar-se la música amb l'àrea en re major de Joan Sebastián Bach, germans Pineda Poquet.